Maribel Verdú i un elenc de primer nivell tornen aquests dies als escenaris de les Illes amb Invencible, de Torben Betts. L'argentí Daniel Veronese dirigeix una obra que tracta la lluita de classes entre la comèdia i el drama. L'acció comença quan una parella d'un cert estatus social i cultural es traslladen a una barriada més humil de la perifèria, empesos per la crisi econòmica. Tot i les bones intencions d'adaptar-se al que ells mateix anomenen món real i de relacionar-se amb els seus nous veïns, la trobada acabarà convertint-se en un malson. Invencible es torna a representar demà a les 9 del vespre al Trui Teatre de Palma. Cada año viene Maribel Verdú en esta época, la época de Navidades, y solíamos venir a verla. Y además Invencible tiene muy buenas críticas en Madrid y por eso. Nosotros siempre, si es alguna festa, día 26, tenemos el costumbre de ir al teatro. Somos muy aficionados y sobre que sigui siempre venimos para Nadal.